de l'Associació de Can Maginàs, del Fet a Sant Feliu, de l'Hermandat de Virgen de la Salut, que no em sortia el nom. Aquest mes no l'he mirat, però el mes passat estaven amb un 9%, per així. Sabates. Sempre sabates. Què definim d'infants? Quina edat? Jo crec que No, petits no. No. Però sempre hi ha algun moment, no sóc mare, però hi ha algun moment que la neboda té el mòbil i queda aquí tranquil·la un moment. La biblioteca crec que va ser fa 30 anys i l'arxiu, com s'ha mogut tant de lloc, ara no t'ho sabria dir. El de Ant-Man i Quantum Mania. No els he mirat, estic aquí a la fira, ja m'agradaria. Els esports jo sóc zero. A l'arxiu heu fet algun article, em sona? Reportatge no ho sé, no us ho miro les seccions una a una, jo vaig mirant scroll cap avall, no em fixo. Jo pacto amb els santfeliuencs només. La mancança més gran és la neteja. Parlis amb qui parlis, tothom t'ho diu i ho veiem al carrer, que Sant Feliu està bruta. I el millor que té és la seva gent. Més trens i més maquinistes, perquè no només és manca de trens, és que no hi ha persones per conduir aquests trens. És més, animo a la gent que ja ara ha obert un curset per poder ser maquinista de tren. Que mirin a renfe.es i ho trobaran. El meu cosí, Aitor. Sant Feliu és un poble? Al final, fem de vida de poble.